No valorem, simplement estem agraïts de poder jugar i bueno, de poder acabar la temporada competint. Penso que és molt dur que portem, ara farà un any que vam parar, quan començar el partit farà un any, i ha sigut molt dur entrenar, saber on està l'horitzó del primer partit, no saber res de res. Sempre és una data que començaria, i quan arribàvem a prop d'aquella data es deia que no es començava, i veritablement el més important és la salut i que tot això s'ha de mirar d'aquesta manera, però agraïts també que l'Espanyol s'hi hagi ficat i que s'hagi jugat en aquest sentit de poder fer la competició i poder tirar endavant amb els antígens i poder jugar aquesta minicompetició per poder acabar l'any. Afrontem amb les ganes de competir cada partit i guanyar-lo, evidentment, però sí que és veritat que sense la pressió de saber que no hi ha cap descens, vull dir, llavors això et treu molta pressió de sobre, vull dir, et deixa entrenar més lliurement, més preparant l'equip també, inclús preparant coses ja per properes temporades, però sí que és veritat que competirem i prepararem cada partit per guanyar-lo. Evidentment, quan arribes a una final de temporada que estàs jugant o que entrar una passada de descens això és dur i pesa molt dins dels entrenaments, la tensió més alta, vull dir, no tens tanta llibertat per poder entrenar amb comoditat, vull dir, aquí tens la comoditat de que sí, que el partit el pots perdre, el pots guanyar, però saps que no et portarà més enllà que d'uns punts que no t'influiran a l'hora de perdre la categoria per l'any que ve. I que l'únic que pot fer-te és sumar-te per anar a una fase de descens, si tens molta sort i guanyes tot, no? Ha sigut dur perquè mentalment això pot molt amb els jugadors, perquè et dic, quan és un equip sènior i no saps on està l'horitzó, no? On està al final de tot això, primer pensàvem, la temporada s'ha acabat, passarem aquest estiu, van començar l'estiu bastant bé perquè van començar a fer una temporada còmoda, sense cap peron ni res, vam fer els partits amistosos i quan va arribar l'octubre va tornar també perons una altra vegada, etcètera. Llavors això va ser una complicació més afegida que mica en mica nosaltres passar a entrar al carrer, una sèrie de coses que mentalment és molt dur. I quan vam tindre la seguretat que la Federació Catalana proposés fer això, hòstia, va ser una alegria perquè es donava la resultat de poder acabar la temporada jugant, no? que és el que volíem. Sí que és veritat que la Simone no tornarà a fitxar per un equip de Lliga 2 alemana i nosaltres, si no és que hi hagi un fitxatge d'una jugadora que sigui per un jugador en futur, que està molts anys aquí, que ens vingui donat per ara, que si un cos zero no hi haurà cap de fitxatge perquè podem apostar per la gent de baix, no? Tenim aquests 3 mesos que ens queden per apretar i per poder treballar i per poder veure les jugadores adaptar-se a aquesta competició i que, i veurem si d'això podem treure un bon fruit, no? No anem a buscar cap fitxatge substituint amb ella ni res, simplement que dic, ha de ser que surti una jugadora vingui donat, però que no és el cas. En els moments posem 4 jugadores entre Nadal i anirem jugant amb aquestes jugadores i a competir i a treballar i a disputar-ho. Ara el que més en tenim ganes és de gaudir, de disfrutar, perquè molts mesos estem aquí parats i hòstia, és molt angoixós tot això.